Quedeu-vos a veure aquest vídeo si voleu veure un plat espectacular. Avui canviaré la E per la A i farem un gran recapte. I és que torna el gran recapte del Banc dels Aliments, el dia 22 i 23 de novembre. Sabeu que a Catalunya més de 235.000 persones depenen de l'ajuda alimentària per cobrir les necessitats bàsiques? Per a aquest recapte necessitem ben pocs ingredients. Una mica del teu temps com a voluntari, anar una estona a un supermercat de Catalunya i, sobretot, animar la gent a comprar aliments. Una ampolla d'oli, un pot de llenties, un paquet d'arròs i no posis excuses. Si pots, enreda els amics, a la parella, als grups de WhatsApp. I si aquell dia no et va bé, no posis excusa, comparteix aquest vídeo. Veure els del gimnàs, els de la feina, la família, els cunyats. Aquests no fallen mai.